com a regidor això ho havia de saber, i més amb el gravant que havia sigut Mosso d'Esquadra. I a partir d'aquí ja es van xantar i van dir, bueno, doncs ho parlarem, deixem passar les festes de misericòrdia, que les coses s'arreglin i més endavant doncs ja negociarem a veure si hem de fer vaga o no s'ha de fer vaga. Clar, això realment és fort, no? Perquè a més aquesta gent diuen, me van dir tots, me van assegurar que havien ajudat a l'alcalde de Reus a fer la campanya electoral del 2007. Havien ajudat a nivell de San José Obrero, a nivell de Carrilet, havien preparat aquests dinars multitudinaris de l'alcalde. Es veu que potser prèviament havien arribat a algun pacte amb l'alcalde, i l'alcalde, clar, quan surt l'alcalde, diguéssim, els dona pel sac. Diuen ells, no? Els dona pel sac, i jo vaig sentir veus dient alcalde que no te vamos a apoyar nunca más, alcalde no te votaremos nunca más, alcalde nos has engañado y no nos volverás a engañar, coses que anaven entre ells la història, no? Però vaig flipar. Llavors, aquí arribes a la deducció, arribes a deduir que si l'alcalde tracta així a la gent que l'ha votat, del Partit Socialista, la gent que l'ha votat i li ha donat suport per fer la campanya, imagina't com pot tractar els ciutadans de Reus que no l'han votat i han fet campanya.